Bitllet preferit. Fa molt i molt de temps que us dec l'especial de Sant Jordi i crec que per fi ha arribat el moment. Tinc excusa, d'acord? Tinc excusa. Sant Jordi va ser el 23 d'abril. La petita de la casa va néixer el 29 d'abril. Llavors, els últims dies realment no m'acabava de trobar bé, estava molt nerviosa perquè sabia que en qualsevol moment no em posaria de part. Llavors s'ha anat retrasant, després la vida evidentment se m'ha girat completament i aquí hem arribat, doncs fent l'especial de Sant Jordi. Jo l'estic gravant a 30 de juliol, no sé exactament quan el podreu veure vosaltres, però el temps és relatiu. Sabeu aquella frase d'en Gandalf, no? Un mag no arriba mai ni d'hora ni tard, sinó just quan s'ho proposa. Doncs en el meu cas està clar que no sóc un mag, perquè arribo més aviat tard i no com m'ho havia proposat. Però bé, aquí estem. La qüestió és participar, no? És fer-ho. Doncs aquí estem. A veure, el que m'he proposat per fer en aquest especial Sant Jordi és el tag del lector. He de dir que l'he trobat per internet amb unes preguntes ja planejades, però sí que n'he canviat algunes perquè o no tenien prou suc o no m'acabaven d'interessar, etc. Llavors, són 25 preguntes, algunes més ràpides, d'altres més lentes, de caire personal sobre el món de la lectura, què m'agrada llegir, què no, etc. Les intentaré respondre sense allargar-me massa. I ja us dic ara que animo a qui sigui a que el faci, però el trobo molt entretingut i molt divertit, la veritat, aquest tag. A veure, primera pregunta. Quin llibre em va emocionar? Aviam, sonarà molt cursi, però un llibre així que recordo que em va emocionar, especialment estava acabant l'adolescència, primers amors, etc. Perquè us ho situeu, val? Per excusar-me ja abans de dir-lo. És el Ojalá fuera cierto, tant de bo fos cert, de Mark Levy, que és un llibre molt romàntic del qual van fer una pel·lícula el 2005. No m'allargaré més perquè si no ens estaríem aquí tota la vida. 2. Lloc preferit per llegir. En el meu cas, soc molt lectora de llit, d'abans d'anar a dormir, perquè el trobo el lloc més còmode i és ideal per relaxar-me, un cop ha passat el dia, desfer-me de les tensions, oblidar-me de tot, etc. Llavors, clarament el llit. 3. Lligada a l'anterior. Moment del dia preferit per llegir? Normalment la nit, que és quan tothom està en silenci, tothom està en silenci, ara ja no, de fet. Quan la nena a vegades està en silenci i la cosa està tranquil·la, llavors és quan puc llegir. Pregunta 4. Paper o e-book? Ara clarament e-book. Havia passat... Era una gran defensora del paper fins que vaig tenir un e-book. Realment m'ha canviat la vida, és molt més còmode, no pesa. Per la gent que porta ulleres com jo, pots canviar la mida de la lletra, fer-la més gran, més petita. En el meu cas té llum, i a més la llum va encarat cap a dintre i no t'atreu la son. Puc llegir sense haver d'obrir el llum de l'habitació ni molestar a ningú. A més, li puc posar llum ataronjada perquè no em desperti molt i és ideal per viatjar. Jo, que tot el dia estem amb el cotxe amunt, cotxe avall, no necessito anar carregada amb tots els totxos com anava abans. Llavors, clarament, ara guanya l'ego. 5. Personatge protagonista preferit. M'ha costat molt, perquè en podria dir moltíssims, en podria dir 1000. Soc molt fan de molts dels personatges protagonistes. Però si n'he d'escollir un, em quedaré amb Pilgrim. I ara em direu, qui és aquest? És que és d'una novel·la que encara no he portat al canal, però algun dia la portaré. Primer m'agradaria tornar-me-la a llegir. La novel·la es diu Jo soc en Pilgrim, està en català, i és de Terry Hayes. No sé com es deu pronunciar. El cas és que va ser un regal de Sant Jordi i em va encantar. No d'aquest Sant Jordi, de fa anys. 6. Personatge antagonista preferit. Anem a per als dolents. No ho tinc molt clar, tampoc, però sí que sé com ha de ser perquè m'agradi. Llavors ho tiraré per aquí. A mi els personatges antagonistes m'agrada que siguin com més dolents, millor. I com més calculadors, millor. Que ho hagin planificat tot, que s'avancin en el protagonista i que estiguin realment dolents. No que tinguin un error o que s'equivoquen, no. M'agrada que siguin de naturalesa malvada, un geni del mal. Bàsicament, penseu en l'estil Moriarty, de Sherlock Holmes. Doncs aquest és l'estil de dolent que més m'agrada, amb el que més disfruto. Gaudeixo. 7. Personatge amb qui m'identifico. Sonarà una mica tòpic, però jo em quedaria amb l'Elizabeth Bennet
d'Orgull i Prejudici de Jane Austen. És un personatge bastant ingenu, que es deixa endur pels sentiments, que gaudeix molt de la lectura, que molts cops sent que no acaba d'encaixar, però alhora és molt orgullós i prejutja molt fàcilment, però després també reconeix que s'ha equivocat. Jo crec que el tarannà del personatge en general encaixa bastant amb mi, tant per lo bo com per lo dolent, Anem a ser realistes, aquí anem a ser realistes. Vinga, 8. Gènere literari preferit. Actualment, de lluny, la fantasia. No sé, m'ha agafat per aquí una passió increïble ara actual pel gènere fantàstic, tot i que he anat canviant al llarg de la meva vida. Vaig passar per una fase de novel·la històrica, després de novel·la policíaca, també de ciència-ficció, així que ja veurem. Ara mateix estem aquí, però veurem més endavant com anar. 9. I aquí la llista podria ser bastant llarga. Llibres que m'han decebut o considero sobrevalorats. Si aneu seguint el canal sabeu perfectament que aquí la llista curteta no és. Però bé, intento, malgrat que un llibre no m'agradi, trobar quines són les coses bones. Que un llibre no m'agradi no vol dir que el 100% del llibre el trobi horrorós. Sempre hi ha coses que valoro i que trobo que estan ben escrites. N'escollo un dels que em va decepcionar més quan el vaig llegir i és el Petit Príncep. Anem a ser polèmics. El Petit Príncep no em va agradar gent, el de Saint-Exupéry. Ole francès, Bàsicament és que el trobo molt moralista i infantil. M'havien dit que era una novel·la que gaudiria també sent adulta i llegint-lo. Però el trobo que se me va fer molt pesat, no el trobo ni adequat per nens ni adequat per adults, com que està a mig camí, té coses que sí, coses que no, però vaja, que és una opinió personal, sisplau, no em mateu o no em cancel·leu, com diuen ara els joves, sisplau. Pregunta 10. Trilogia preferida. Va, em quedaré amb la primera trilogia, és una trilogia perquè són 3 llibres, la primera part de Nascuts de la Bruma de Brandon Sanderson. És cert que forma part d'una saga, però la primera saga és una trilogia, per tant és vàlid. 11. El llibre per al qual no estava preparada, que vaig llegir abans d'hora. Aquí n'hi podríem posar diversos, perquè sempre he tingut tendència a anar-me'n a llegir llibres de massa gran quan era massa jove i alguns ara veig que no estava preparada per llegir-los o que no els vaig saber gaudir en profunditat o valorar-los, etc. Llavors, algun exemple, va. L'arbre de la ciència, de Pío Baroja. Em va agradar prou, però crec que si el tornés a llegir ara l'apreciaria molt més. Em va passar també amb Pedro Páramo, de Juan Rulfo, o potser fins i tot amb Retaíles, de Carmen Martín Gaite. Aquest en tinc, és curiós perquè en tinc mal record, però perquè se'm va fer molt pesat, molt avorrit. Era un llibre sobre converses. I en aquell moment jo volia llibres d'acció, que hi passessin coses. Segurament si el llegís ara el valoraria diferent i veuria moltes més coses. Per tant, aquí també la llista seria bastant. 12. Quina és la meva saga preferida? Difícil, d'endevinar. Difícil. Sabeu la meva debilitat. Torno a Brandon Sanderson, però en aquest cas amb la seva obra magna, que és de l'Arxiu de les Tempestes i que en teoria acabarà formada per 10 llibres. Això segueix sent un llibre, però hi ha llibres així en l'Arxiu de les Tempestes. Ai, senyor. Només espero tenir que ell tingui el temps d'escriure-les i jo el temps de llegir-los tots. 13. Llibres que vull llegir sense faltes. Molts. Ara mateix estic intentant llegir-me els imprescindibles de la literatura fantàstica. He fet l'esforç de llegir La Roda del Temps, que m'ha costat molt, perquè és que estem parlant de 14 llibres, i llibres gruixuts, però ho he aconseguit, i de d'una, no sé si em quedaré només amb el primer o seguiré llegint. Crec que no, crec que em quedaré només amb el primer. Així que
imprescindibles de la literatura fantàstica. Aquí podrien entrar diversos segons la selecció que en fem. Tenim les cròniques de Shannara i molts altres. De moment tiraria per aquí, però és que hi ha tants i tants i tants de llibres que voldria llegir que la prioritat immediata és aquesta, però aquí la llista de nou seria infinita. 14. Llibre que em va canviar la meva manera de pensar. A veure, és molt complicat, perquè jo sóc molt i molt tossuda, és així, sóc així. I em costa molt que un llibre, ja em costa que una persona ho faci, que un llibre em faci canviar la meva opinió, etc. Difícilment m'han fet canviar tota la meva visió i actitud de la vida, etc. Però sí que n'hi han influït en parts. No hi ha cap llibre que m'hagi canviat 100%, que hi ha gent que diu que sí que li passa, Però potser em quedaré, en aquest cas, El Senyor dels Anells. Per què El Senyor dels Anells? Pel moment en el que el vaig llegir. El vaig llegir quan feia entre 5è i 6è de primària, i va ser un canvi perquè va ampliar el meu món com a lectora totalment. Jo em pensava que en aquell moment els llibres d'adults no eren per a mi. Pensava que eren llibres que m'avorririen, que no seria capaç d'entendre, que no gaudiria, etc. Llavors, quan vaig llegir El Senyor dels Anells i El Hobbit, que quasi bé vaig gaudir més El Hobbit que El Senyor dels Anells, realment vaig veure, ostres, tinc una nova base increïble per llegir. Tots aquests llibres, tota la secció de la biblioteca en la que fins ara no podia entrar, també hi puc accedir i també la puc gaudir. Llavors em quedaria amb aquest llibre. Les altres llibres que m'hagin fet plantejar coses, molts. Preguntes, molts. Ara, per exemple, 100 anys de soledat, m'ha fet plantejar coses, Un món feliç, fins i tot Jo Robot, però canviar de zero la meva actitud o la meva visió del món, de moment no s'ha donat, 15. Llibre en el qual m'agradaria viure, per viure-hi, Per tant, jo personalment triaria un llibre que no hi hagués gaire conflicte o que almenys se solucionés feliçment i viure amb tota tranquil·litat. Trio Harry Potter, el món de Harry Potter, perquè és un món que m'apassiona, un món on la màgia és amable, la història en general acaba bé i el món en si m'encanta i trobo que té moltes curiositats i molts detalls. Crec que és un gaudiria més si m'hagués de quedar a viure. Cita preferida d'un llibre. En triaré una que m'ha acompanyat sempre i és una cita del llibre de la Fundació d'Isaac Asimov. La cita en si la diu un personatge que és Salvor Hardin i la cita és: la violència és l'últim recurs de l'incompetent. És a dir, que no és vàlida ni com a últim recurs, a no ser que siguis un incompetent. No vol dir que la dugui a terme, a la meva vida, tant de bo, però sí que és com un ideal al que aspiro. 17. Autor preferit. Cal que el digui a aquestes alçades? Següent. 18. Com escullo el següent llibre? Em deixo portar totalment. Em deixo portar per el que tinc ganes de llegir en aquell moment. Tinc una llista enorme de llibres pendents i potser n'hi ha que s'hi acumulen durant temps, però no faig el que té més antiguitat és el que passo primer. No, ara em ve de gust una novel·la policíaca, doncs vaig a veure. O ara el meu autor preferit acaba de treure una novel·la. Aquesta passa per davant de totes. És més aviat impulsiva la meva manera de triar el següent llibre. 19. Com marco on m'he quedat en la lectura? Clar, ara amb l'e-book el llibre digital em fa la feina sola, però si llegeixo un paper és bastant desesperant perquè literalment el primer que enganxo. El meu home el posa negre, pot ser qualsevol cosa i sempre em diu, però no tens 50.000 punts de llibre? I la meva resposta és sí, però no en tenia cap a mà. Llavors sóc una mica desastre amb això. 20. Sempre acabo els llibres o si no m'atrapen els deixo. Em costa molt i molt deixar un llibre. A vegades ho faig, però haig d'arribar a cert punt en què ja no pugui més, en què se m'estigui fent molt pesat i sento que és inútil i que estic forçant-me a fer una cosa que no m'ha ve de gust, que estic perdent el temps. Tot i així, fins i tot el fantasma del llibre inacabat em va perseguint. L'últim encara el recordo, l'últim que vaig deixar a mig llegir. És del 2018 i és el Jo Júlia de Santiago Posterguillo. No me va agradar gens i encara tinc pendent al cap això, que no el vaig acabar, que me van quedar potser 50 pàgines, però me van quedar.
21. He llegit mai al final d'un llibre abans d'acabar-lo? No, he estat temptada de fer-ho, però no ho he fet mai. 22. Què estic llegint ara? Ara estic en un moment de començar un llibre. Just vaig acabar fa res el llibre que estava llegint, que era... Ostres, ara m'he quedat en blanc. Quin és l'últim llibre que he llegit? Citònica, perdoneu, de Brandon Sanderson, i estic com en un buit. Llavors he de triar el següent llibre. 23. Què és el que més m'agrada del fet de llegir? Desconnectar. Desconnectar del món, del meu dia a dia, que se m'obrin nous mons, que em plantegin emocions, dubtes, situacions que m'impressionin, i que alhora tot això em retorni i m'enriqueixi el meu propi món. No és llegir i ho oblido, és llegir i tota aquesta història, aquestes emocions, aquests personatges m'acompanyen. Sona una mica estrany explicat així, però és la meva manera de viure-ho, 24. Què és un llibre per a mi? És tot un món, una oportunitat, és diversió, és possibilitat. És que se n'hi ha d'acabar, però em costa moltíssim. Aquesta pregunta és la que em feia més por de tot el qüestionari. Què és per mi un llibre? És que ho és tot, però alhora també diríem que no és res. Així que aquesta pregunta crec que us la desenvoluparia almenys en 10 pàgines i no tenim temps. 25. Quin llibre em demano sí o sí per Sant Jordi? O en aquest cas em vaig demanar sí o sí per Sant Jordi. Tenia clar aquest any el llibre. Altres anys no, però aquest any sí. I és que volia el curs d'escriptura creativa de Brandon Sanderson. Bàsicament és un resum per escrit de les seves classes a la Universitat de Brigham Young. I en aquest curs explica com ell s'ha convertit en escriptor, però donant-te les pautes de com crear una bona novel·la. La trama, els personatges i diversos termes que ell utilitza, com una promesa, vindria a ser com què esperes, les expectatives del llibre i si es compleixen o no, i et donen molts consells d'escriptura, t'ajuda tant a entendre, pel que vaig llegint ara ja l'he començat a llegir, t'ajuda molt a entendre la seva manera d'escriptura, però també de moltes altres autors, i alhora et motiva molt per al dia que es doni el cas escriure la pròpia novel·la, si és que volguessis. Està encarat cap a això, cap a que et puguis convertir en escriptor, però es pot llegir perfectament igual si aquest no és el cas. Doncs bé, fins aquí el tag del lector. Ha costat, però he intentat ser bastant ràpida. Espero que us hagi agradat. Us animo a tots a fer-ho, sobretot els booktubers que segueixo, que ja els vaig etiquetar fa mesos, aviam si algú s'anima a fer-lo. I recordeu que em podeu seguir a Twitter, que em podeu seguir a Instagram, que tinc un canal secundari que es diu Otuka, on fem ressenyes d'anime i de manga en català, i espero que tot us vagi molt bé. Com sempre, llegiu molt!